el pla per al dia 14 d'agost del 1920 anunciava per les 6 de la tarda, solemnial i alegre arribada d'una comparsa composta de 10 nanos, ricament abillats, els quals, acompanyats de les típiques gralles, després de retre homenatge a les autoritats, alegraran els carrers de la vila amb la seva catzara. Avui, doncs, celebrem el centenari dels capgrossos del nostre poble. Només ens queda cridar ben fort per molts anys capgrossos del Pla. Thank you.